Comencem? És un intermedi baix, o sigui que es pot agafar bastant bé. Comencem per davant, peu dret creuant per davant, creuem, fem un pas i marquem la punta. Al costat, fem 1, 2, 3, 4, volta i xa-xa, endavant, peu esquerre. 7, 8, creuem, pas, darrere i punta, girem, xa-xa. Rock i coaster, pas, quarta volta i xa-xa per davant. Xa-xa per davant. Què esteu mirant els 6, tots? Per què esteu mirant amb mi? No. Perquè ets tan guapo que no podem resistir mirar-te. Gràcies, Inma, jo també t'estimo. Som-hi, comencem aquí. Primera i segona, 7, 8, 1, 2, 3, 4, giro, 5, 6, 7 i 8, rock coaster. 1, 2, 3 i 4, girem 5, 6, 7 i 8. Pas, costat i xatxa endavant, pas, costat i xatxa endavant, i rock amb el peu esquerre davant, xatxa mitja volta cap a la nostra esquerra. Ok, i ara una figura de 8 temps, ja l'hem fet diverses vegades, primer girant un quart de volta, no hi ha xatxes, només són 8 temps, 8 passos. Pas per darrere, un quart, pas, mitja volta, un quart, pas, i tornem. Què passa? Ara bé, no? Vinga, tornem-hi, fins aquí. Són els 8 temps, eh? Perquè estem amb això i el primer, després del xatxa, girem i fem pas per darrere, pas, girem, encarem una altra vegada, i darrere, i aquest pas amb aquest quart de volta final. Fins aquí, vinga. 7, 8, cross, 2, 3, i punta, i 5, 6, xatxa. I rock i coaster, pas, quarta volta, xatxa per davant. Pas igual, xatxa endavant. Roca davant i xatxa mitja volta. I ara els 8 temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Què? Cada vegada es tracta de girar. Estem aquí, primer girem un quart de volta, ok, mitja volta, però girem una altra vegada aquesta paret i després un quart de volta final. El que és important és que hem fet mitja volta perquè hem quedat aquí. Pas endavant i quart de volta, a l'esquerra, marquem un sweep, davant, costat, darrere, i un altre sweep, darrere i costat. Ok? Després de la figura de 8 temps, que la podem tornar a repetir ara, 7, 8, amb el dret, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, quarta volta, pas, quarta volta, sweep, davant, costat, darrere, sweep, davant, costat, roca davant, xatxa, un quart de volta, xatxa, un quart de volta. Fins aquí. 7, 8, creuem, 2, 3 i punta, giro, xatxa, rock coaster. Pas, quart de volta, xatxa per davant. Pas, igualo, xatxa endavant. Roca davant, xatxa mitja volta. Figura 8 temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, un quart de volta, sweep, sweep, davant, costat, sweep, darrere, costat, rock, xatxa, i un altre pas, quart de volta, pas, quart de volta. I estem aquí. Passos. Davant, costat, darrere, costat, roc, i un altre xatxa, quart de volta, aquí. I estem a l'última secció. Ok? Fins aquí. Fem des del... Tot. Sí. Oh. Bueno, vinga. 7, 8, cross, 2, i punta, i giro, xatxa, rock coaster. Pas, quarta volta, xatxa per davant. Pas igual, xatxa endavant. Roca davant, xatxa mitja volta. Figura 8 temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, quarta volta a l'esquerra. Sweep. Davant, costat, sweep. Roc i xatxa, un quart de volta. Un quart de volta més i caminem per davant. 1, 2, el roc i el xatxa. I una volta sencera cap a l'esquerra. Volta, volta. Sí? Volta i volta. Peu esquerre davant, més o menys, després de la volta. Bueno, sí, un pequeño salto, si tens l'altre. Sí? Doncs tornem a fer numeració fins aquí. Vinga, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Recosta, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Endavant, 1,
2, 3 i 4, roc, 5, 6, 7 i 8, figura d'un temps. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i esquerra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, xatxa, 5 i 6, giren, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, roc, 5, 6, 7 i 8, volta, 1, 2. No us avanceu molt pel dret. Ok, final. Final del ball. Gireu mitja volta. Al final, acabem de fer la volta sencera i tinc el peu a davant, el peu esquerre. Faré un rock i un sailor. Rock, step, sailor, step. Pas cap a la dreta. Rock, step, sailor, step. Creuaré per davant el peu esquerre i marcaré la punta. I això em permet tornar a començar el ball creuant per davant i girant. Acabo de fer la volta i faig rock, step, sailor, step, creuem, punta i començo el ball, creuem, pas, darrere, punta. Això serà a darrere, després de la volta sencera. Voleu provar la volta sencera? Sí. Fem el rock aquí, el xatxa i la volta, rock, sailor, cross i punta. 7, 8, rock, step, cha-cha-cha, volta, rock, sailor, sailor, step, cross, punta. I torno a començar per davant, la punta és amb el dret. I torno a començar per davant el ball en la punta. Provem-ho tot, fins aquí, vinga. 7, 8, creuem, 2, 3 i punta, 5, 6, cha-cha. Rock, 1, 2, 3 i 4, creuem, 5, 6, xatxa. Igual al costat i xatxa. Rock, xatxa. 8 temps, cap a la dreta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Giro esquerra. Switch. Switch. Rock a davant i xatxa. Quarta volta i passos per davant. 1, 2, 3, 4. El xatxa, la volta, el rock, el sailor, i creuem i punta. Aquesta part final del Rocky Sailor, eh que no? Bueno, tornem a fer una numeració i vinc a darrere un moment, que ho mireu, aneu una mica endavant, en numeració, tot el ball. Ja veig que el problema només és el final. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Rock, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, endavant. I 1, 2, 3, i 4, 5, 6, 8 temps. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, quarta volta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, xa-xa. I 6, creuem per davant. 1, 2, 3, 4, 5. La volta. Volta, volta, rock, step, sailor, step, cross per davant. I punta, quin embolic, eh? Vinga, creuem per davant. 7, 8, 1. Vinga, fem la volta i el xatxa. El rock i el coaster. El pas per de volta i el shuffle per davant. Pas igual al xatxa. Rock, xatxa mitja, volta a l'esquerra. La figura de 8 temps. El quart de volta a l'esquerra i el sweep. I el sweep per darrere, el rock i el xatxa lateral en quarta volta, els passos per davant, 3, 4, el rock i el xatxa, la volta sencera, i el rock i el sailor, rock, sailor, cross per davant, punta. Fantàstic, la punta, no s'han descuidat la punta i tornem a començar. Provem segona paret, vinga. Marqueu la punta. Creuem per davant, 7. Només he dit el 7, n'he dit el 8 encara. Vale? 7, 8, cross, pas, punta, volta i xatxa. Rock i coaster, girarem escenari, quarta volta, exacte, anem cap endavant, el xatxa cap a l'esquerra, i la figura de 8 temps. 2, 3, 4, 5, 6, el quart de volta, i el sweep. I sweep, i el sweep, i el rock i el xatxa. Girant, els passos per davant, només passos. I ara faré el rock i el xatxa, giraré escenari, volta sencera, rock, sailor, step, creuem per davant,
Punta i començo. 1, 2, 3, 4, giro. 5, 6, 7, 8, rock. 1, 2, 3 i 4, pas. 5, 6, 7 i 8, pas. 1, 2, 3 i 4, rock. 5, 6, 7 i 8, passos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, volta. 1, 2, 3, sweep, 5, 6, 7, sweep, i 1, 2, 3, 4, 5, i 6, giro, 7, 8, passos, 1, 2, 3, 4, rock, 5, 6, 7, i 8, volta, 1, 2, 3, 4, 5, i 6, cross, 7, 8, començo, pas, 2, 3, i volta, i xatxa, girem escenari, pas, costat, xatxa, endavant, rock, i xatxa, 8 temps, 1, 2, 3, 4, 5, 6, quart de volta, in sweep, sweep per darrere, rock, xatxa dreta, quart de volta i quart de volta per davant, passos, rock a davant i xatxa esquerra, escenari, volta sencera, rock, sailor, cross per davant, punta, i tornem a començar cinquena paret. Cinquena paret, reinici. Creuem per davant, primera secció igual, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Segona secció canvia, rock, coaster, pas, quart de volta, i aquí només fem el pas per davant, perquè ara vindrà el començament creuant per davant i marcant la punta. Més el pas de coaster. Farem això, faríem això, coaster, i farem el quart de volta, i en comptes de fer el xarxa per davant, fem el pas i comencem de nou el ball. Sí? Xatxa per davant. Sí, perquè quan girem fem un xatxa per davant abans de continuar. Així, abans de... Doncs aquest xatxa, igual que amb el bombat que havíem fet... Abans del xatxa. Mm-hmm. Això a la cinquena. I a la sisena hi ha un reinici també, que crec recordar, no sé, segur, però em veig que ve després del rock últim, i el xatxa. Abans de fer el la volta i el sailor, farem el rock. Aquest primer és a darrere, okay? Però el segon és aquí, faríem aquests passos que fem pas, quart de volta, i fem aquests passos aquí, marquem el rock i el xatxa, i abans de la volta tornem a començar el ball.